El PSC sol·licita a la Generalitat la millora dels serveis del Cap de Bona Vista i la Granja. En concret, insten a reforçar les línies telefòniques, la capacitat de resposta i més personal als dos centres. També demanen l'obertura del Cap de Bona Vista a les 24 hores. Aquesta proposta de resolució s'ha presentat aquest dimecres, però ara cal que el govern es constitueixi i es creïn les comissions parlamentàries per posar sobre la taula totes aquestes qüestions. Doncs hem parlat amb els seus veïns, hem estat presents a les concentracions que fan davant precisament del CAP, no, per reclamar aquesta, bueno, doncs aquesta millora del servei. Entenem que la atenció primària és una de les grans afectades per la situació de la pandèmia, és cert, però que ja abans d'aquesta pandèmia doncs tenia greus problemes